que com vas escriure el llibre. O sigui, si tu... Vinga, va, parla. Que si tu escribies i no lo corregías, o escribías y si tenías alguna falta lo hacías. Sí, a veure, un llibre no s'escriu, que tu agarres, comences per la primera frase i ja de repente, no? Com si tingués una inspiració. Nosaltres ens preguntem moltes vegades en termes així de què t'ha inspirat, no? Com si uno, saps, estiguera en un moment tranquil i de repente, li pegara la inspiració i en aquest moment te poses a escriure i va tot de seguir, no va així. Un llibre és treballar i el llibre se comença així en algun puesto, però no sempre és la primera frase que apuntes, és la primera frase del llibre. Moltes vegades tens que anar endavant i enrere, tornar, canviar coses, tirar endavant, moltes vegades te quedes atascat. No, així hi ha maneres. En concret, este llibre, com que l'estructura és tan, diguem, de històries soltes que se van lligant perquè el personatge va anant d'un lloc a altre, no costa molt d'escriure, però altres vegades quan tens que escriure un argument hi ha moments en què et quedes un poc atascat, en realitat. Has posat el personatge en situacions que dius, ara com entrar? Per tant, moltes vegades tens que tornar enrere. No és això de sentar-te a escriure una història i ja està. A vegades m'he preguntat, la gent, i quant t'ha costat escriure un llibre? Dic, 3 anys. Si me queden mirant per ensenyar, com volem dir, ja que eres gandur, 3 anys per escriure, què, 120 pàgines? No més. Jo 120 pàgines les escric en un mes, però una història no se fa en un mes, la puc fer, però la història que m'eixirà serà una història tòpica. Sabeu el que vol dir tòpica? Que sempre és el mateix. Que se repeteix. Home, això han fet una rondalla, ja saben que costa molt de fer, i una rondalla l'han fet molt bé. Però si tu agafes una rondalla i més o menys li canvies dos personatges i dos cosetes, ja la tens. I així ja pots prendre com a xurros. Però, claro, ja no són històries originals. Si pots fer una cosa diferent, costa. Això no depèn de l'autor, és una pregunta interessant per a vosaltres, no? L'autor realment mana del text, però el tot el més, portada, maquetació, tamany de lletra, il·lustracions, poca cosa tinc de dir. Això ho decidís l'editorial. Entonces l'editorial ha decidit que en este tipus de col·lecció no n'hi ha il·lustracions. ¿Es va a hacer a mà o a ordinador? Esa és una pregunta que no és important. Jo he escrit de les dues maneres. Si me'n vaig ara de vacances, per exemple, de Setmana Santa, jo he d'agarrar l'ordinador perquè agarres una llibreta i un bolígraf i ahí puc començar una història. Si la història m'agrada, la passo a l'ordinador i a partir d'ahí treballo en l'ordinador. Vull dir que dona igual. Realment, jo a mà he escrit sempre. I ara l'ordinador en els últims anys, però que no té massa importància. Està amb bolígraf amb llavis. Amb bolígraf, sempre. Veieu amb boli. I l'altre molt de Dos bolígrafs, i més encara, moltes llibretes, Les llibretes, algunes de exemples d'aigua blava, les llibretes les tinc guardades. 3 o 4 llibretes tenen de catxons i de correccions. Amb històries completament joquines. ¿Tienes cuántas Ens han donat instruccions sobre com han de... Sí, que sempre s'escriu que escriuen amb boli, no pot cal. Sempre saben que tens ahí. Sí. No em dona ninguna vergonya de reconèixer-los. Tinc poques. Però... també he de dir, ho he dit abans, no? És que la meva educació no va ser en valencià. Jo soc valencià parlant, en ma casa només parlava en valencià, fins als 6 anys jo no vaig sentir parlar en castellà ningú, perquè tampoc hi havia aquell, per tant jo no vaig sentir parlar en castellà ningú. A partir de 6 anys que vaig a l'escola resulta que tot ha de ser en castellà. Per tant jo no he estudiat el valencià. Evidentment ara quan escric en valencià faig faltes. Cada vegada menys, perquè cada vegada escric més. Per tant, quan més pràctiques, quan us ho també, menys faltes. Però crec que és important. Si no hace falta, resulta que venga la gent. ¿Qué significa el no va la cosa?
Això és una dita que és habitual, no? La gent ho diu, no fa la cosa. Què vol dir? Perquè quan li poses a una persona un nom o a un animal un nom, d'alguna manera li utilitzis un caràcter. A veure, penseu en això. Si vosaltres tingueu un fill, li posareu el primer nom que se vos ocorre, no? Jo no pensaria. Ho pensaríeu, clar? I li posaries a un fill simple? No. Compuesto. Compuesto, ¿no? No, es que hi havia un nom clàssic que era Simplicius, que significa el més simple. Claro, imagina't, tu vas per ahí i de compte diuen simple. El nom fa la cosa, no? Si li posen simple al final, aquest és simple de veres, no? I això és el joc. Evidentment això no és així, no? Però d'alguna manera en el llibre se juga amb aquesta idea, la idea de que efectivament el nom fa la cosa, que per això el jove va tanta cura en triar el nom, que no vaig a ser que m'emporte uno que després tenga que carregar en tota la vida. Com Cugat. Que no li acaba d'agradar, perquè això de Cugat li sona... A veure, tenim dos guanyadors del concurs del Sud. Jo no sé com fer-ho. I vaig a dir els primers guanyadors perquè el segon n'hi ha també sorpresa. A veure, el primer guanyador és... Jorge. Jo? I el segon guanyador... El segon guanyador, com això no podia ser d'una altra manera i havia d'acabar d'una manera molt misteriosa, resulta que se li ha oblidat posar el nom. Per tant, és... Miguel. Anònim. És un anònim, també. Darío, porque le damos la letra. I jo sempre dic que heu de posar el nom i jo no sabia si donar-li el premi a l'anònim o no. Vale? ¡Es así! Darío! ¡Ah, los míos, voyanos! ¡Qué buena la señal que tengo! Yo soy Matito. Ahora te llamas Elite. Hay un limbo que le voy a decir para Santi. A mí me ha sacado. Sí, pegando. ¿Eh? Pegando a la chica. Yo sí, no he pegado a ella.